Aquesta és la 7a edició del certamen de l'Institut Sant Telm. Tenia la boca seca, s'havia esgotat i somnolent, lluitant aferriscadament per no tancar les parpelles. Però ara descobria que no, i tenia sensibilitat. El dolor era causat, sens dubte, per una punxada d'agulla. Mira, va dir la noia mostrant-me la samarreta xopa. Se m'ha colat un peix i es va alçar la samarreta i sí, a la vora del malic hi sonava un petit peix vermell. La seva companya va notar alguna cosa en una mena de quadern que es va treure de la butxaca de la bata. Què ha passat? Ha tingut un accident? Vaig veure 2 o 3 globs. Després, la dona, acompanyant-nos de mà, va tornar a deixar-me el cap sobre el coixí. Tots esperem que sí, però és massa aviat per assegurar-ho, al 100%. I dus uns quants cargols a les cames. Tarda, deixa'm sortir! Deixeu-la ja! Segur que algú et buscarà, tard o d'hora. Devia ser un paio força independent. Va riure. Sí, tant com perquè ningú li importi què se l'ha fet a mi. He tingut un malson, per primera vegada en mesos. Què has somiat? I vaig explicar les 2 imatges que havia rescatat i que havia notat en un paper. Alguna cosa bonica devia estar somiant en Max. El fred suau d'una mà va fer-lo mirar cap a la dona que tenia asseguda al costat. He posat setmanes seleccionant la roba. Va triar pel fill. Sempre el feia sentir com si fos un nen amb una malaltia d'aquelles rares i no pogués valdre's per si mateix. I per això va dir que tenia una urgència fisiològica. No va poder evitar sentir un nus a l'estómac en tornar a mirar la foto del fons de pantalla del mòbil. S'havien promès escriure's cada moment que poguessin. Ho va llegir en un llibre que agradava molt. Estàs bé? Necessites alguna cosa? Al cap d'una estona tenia fred. Va obrir el llibre però marcava el punt. El nen plorava amb força i de seguida se n'hi va sumar un altre. Just en aquell moment, el senyal acústic d'acordar-se el cinturó va sonar al mateix temps, instant, que s'il·luminava el senyal. Va compadir el seu pare, que portaria per sempre al damunt la culpa d'haver-los fet pujar en aquell avió. Ell hauria pensat que s'havia trastocat. Fija tu mare, me cago en tu! La senyoreta Sònia va aixecar-se de la seva taula. De seguida, va lançar la mà, tots i tots, el Xavier a volar.